Doncs jo sóc a dalt i això és molt romàntic i estic aquí tota sola. Sarri, que ho sàpigues. He arribat una mica tard, volia veure la posta de sol aquí, però... m'he entretingut massa amb les guitarres. Bueno, aquesta és la part que diguéssim... és la dels estuaris, perquè no és exactament mar. I ara faré la volta a 360 graus amb aquí dalt, de l'agulla de Seattle, si no me la pinyo, va. Doncs... es poden veure els llums de la ciutat, aquí al port... es veu algun ferri navegant, no sé si es veurà bé, aquelles llums d'allà. Tot de parelles aquí... la veritat és que és molt maco. Aquí es pot veure el downtown, amb els edificis així més alts. Oh, per allà és on hi ha el meu hotel. Que maco. Continuo fent la volta ràpid i després ja faré fotos. Aquí hi ha tota gent fent-se fotos. Aquesta és la part més xula. Sí, ho sé, ho hem de dir. Vull dir-ho amb mi? No, ho he de dir-ho amb mi. Com a la pel·li, bueno, com a la sèrie, no? Una mica. Fa bastanta fred, però bueno, per les vistes val la pena aguantar-ho. Ja hi ha les torres, un avió volant... i cap allà es poden veure, em sembla que és el barri residencial, que seria on en la ficció la Meredith tindria la casa. Aquí el riu... no, el lin... no sé com es deia, sembla que és un llac, però no ho sé. Bueno, és igual. Ja ho miraré. Aquí... residencial... em sembla que per allà, tot i que clar, vés a saber on... bueno, no ho sé. Les torres un altre cop... i aquí més o menys és on he començat. Potser una mica més. Sí, aquí hi ha la porta per on he entrat. I... bueno, potser s'ha marejat una mica, però espero que us hagi agradat. Penso en tots vosaltres. Apa, que vagi bé. Vaig a sopar.